Hauria donat qualsevol cosa per tenir la teva vida. Els viatges, les exposicions, les entrevistes, però sobretot per provocar en la gent la fascinació immediata que provoques tu. No estic segura que en fossis conscient del tot, o potser era un posat. Aquesta sorpresa davant les mostres d'admiració que rebies constantment. Però semblava sincera. La meva Nina, ruboritzada quan homes o dones elogiaven les teves obres, els teus assajos, els teus ulls o la teva figura. Si podies, et posaves immediatament les ulleres de sol o feies el gest d'abrigar-te amb la jaqueta. I si no tenies res a mà, creuaves els braços una mica més avall del pit. Cuirasses i més cuirasses. Ja està! El cor s'ha aturat. Quanta bellesa, colomí mort! Ara he de marxar, però tinc unes hores per gaudir-te. Porto la teva olor desada als narius, les mans amarades de la teva sang i el tacte de la teva pell impregnada a cada cèl·lula de la meva. No tinguis por. Et vigilaré, vetllaré per tu. Ara ja ets meva. Del tot.